Amics i amigues, us presento el blanc d'aquest mes d'agost. Es diu el Bret, això és el nom del celler, i l'Alba, això és el nom del vi. És un celler que es troba a Navarra, és un vi de Navarra, del sud de Navarra. Zona de calor, de grans contrastos, de terres pobres. És una zona on els vins tendeixen a tenir un cert volum. Aquí el celler el Bret té 5 finques, d'acord? On fa, en una de les finques fan rosat, després de l'altra finca fan negre. Aquest és el blanc d'ells i la finca es diu l'Alba. És un Chardonnay de l'any 2021, passat 6 mesos per bota i batonage. El batonage el que dona és cremositat al vi, dona profunditat. Per tant, és un vi que no us espereu àgil, fresc, d'aperitiu, sinó per menjars. Menjars tipus un arròs caldós, formatges, peixos al forn, per exemple, que ara a l'estiu us vingui de gust fer, doncs seria un vi ideal per això. Us trobem, doncs això, a sensació de fruita madura, més aviat albercocs, una mica aquesta nota de bota sutil, una mica d'un fruit sec sutil, d'una vainilla sutil, vull dir, bueno, però no és super exuberant, per tant, és un vi molt agradable per menjar, és a dir, no és allò massa intens a nivell aromàtic. Llavors, que a vegades passa això amb els chardonnays, a vegades nosaltres som molt cuidadosos amb els chardonnays perquè aquí a Espanya s'ha de vigilar molt amb els chardonnays que comprem, diguéssim. Què més? Temperatura de servei. Jo us diria, no és un vi per prendre superfred de nevera, és a dir, si us escalfa, cap problema. Temperatura, no sé, 10-12 graus podria ser una bona temperatura, és a dir, no us amoïneu si us escalfa. I llestos, només em queda dir que us disfruteu i em direu.